Doncs tenim dues coses interessants. Una és que ells s'havien compromès o havien dit que els hi faria molta gràcia parlar a la segona part del programa, com fem sempre, de les plataformes, diríem, de televisives, les plataformes mediàtiques, de contingut, televisives, que és el que faran ells a la segona part, però nosaltres, tots els que estem aquí, bàsicament, potser que no va poder venir, vam veure el diumenge al matí al Cine Texas una pel·lícula, bueno, un curtmetratge, diríem, però quasi un migmetratge, perquè dura més de 24 minuts, em sembla. 25 minuts. Més de 24, sí. Més de 24, 25. Exactament. Doncs vam veure un curtmetratge esplèndid. Jo haig de felicitar en els senyors que, en fi, i podem dir també que justament les dues persones que estan convidades avui són parts, per no dir els principals artífecs de la pel·lícula. Falta la Lídia. Falta la Lídia. Jo pensava que la Lídia també vindria. Perquè la Lídia treballa. Una dona ocupada. La Lídia és la guionista, en Paul Digler és el director, i el Ferran és el muntador i animador de totes les pinyes i de totes les històries que vau veure a l'ordinador. Us poso alguna de fons, si voleu, un moment. Sí, home, posa, em sembla molt bé. Us sona, això? A mi sí. A mi també. Nosaltres ho tenim molt ja. Haig de dir que la música era sorprenentment música original de l'Ariane Wive i Miquel Soler. No, realment va ser... Nosaltres, com ja heu vist alguns d'aquí, treballem bastant amb el tema del musical, sobretot perquè ens sembla una eina bastant còmica, quan la fem de forma còmica, no, diguéssim, però en aquest curtmetratge, nosaltres ja, com ho veu veure, són 25 minuts de pràcticament pur silenci, no? O sigui, hi ha molt... Pur silenci perquè, a més, heu fet una cosa extraordinària que consisteix en que la protagonista no parla mai. En cap moment. Té una expressió extraordinària, uns ulls que els heu utilitzat. La Roser Bundó, clar. Una altra similitud amb la forma de l'aigua. Perfecte, però sí. No sé si el Pol... Hem entrat en conflicte. Em sembla que entrem en derivacions... Que no us ha agradat. No m'ha agradat gens. Jo la vaig anar a veure ahir. Doncs no sé, aviam. No, que em refereixo que nosaltres sempre tenim present la música com a al final com una eina narrativa, i en aquest curtmetratge sí que el vam fer servir bastant com a forma de que parlés també el personatge, no? I en aquest cas jo crec que l'actuació, la fotografia, però sobretot el so i la música són el que parla per ella, no? I en aquest cas la música... I la realització en si mateixa, també s'ha de dir que és un curt. Nosaltres quan ho vam presentar al Texas... A mi em va sorprendre perquè em pensava que era un curt realment curt i era un curt llarg. Un curt llarg. És mig ja. Sí. Bueno, jo volia dir, en certa mesura, que el Paul Digler, que està aquí, que és present, que és un de l'equip, diríem, permanent de Cinema Sense Condicions, d'aquest programa, és un senyor que ha fet com a mínim 8 curts, que sí que ha fet moltes més coses, però en la IMDB, que ja sabeu que és la base de dades... Això és molt nou, que fa una setmaneta que estem posats allà. Ah, sí? Doncs jo he vist avui que hi havia Director's Cut, un altre curt, Vangonia, Dogma i Huracan, Espurnes, Vegans i Qui no canta no calça. Concretament em va fet molta gràcia perquè Director's Cut, que és la que jo havia vist anteriorment en aquesta, ens vam conèixer ja. Li posa un 7,9. Això jo no ho entenc. Li posa un 7,9 de valoració de la valoració que tenen la gent que l'ha vist a la pel·lícula. Però jo et crec, honestament, que això que vam veure el diumenge és el millor que has fet, almenys del que jo he vist fins ara. Bueno, d'entrada és el més seriós, això, per suposat, i el més llarg, perquè Director's Cut ja eren 18 minuts, que Déu-n'hi-do, perquè al final era gag rere gag de fals documentals sobre el cinema, una paròdia, però aquí, clar, 25 minuts també. Era una de les coses que també jo crec que ho vam comentar entre tots a l'equip, que era el problema de la durada i dels tempos, no? Que a vegades dius, hòstia, un curt que dura 25 minuts, però és que a part té un ritme bastant pausat, a més, sense diàlegs, o sigui, era com, ostres, això s'aguantarà? Això la gent s'adormirà o com anirà, no? De fet, va ser quan el Pol se'm va apropar per comentar-me la idea del curt, ell em va dir, vull que el so i la música parlin i que sigui el que porti endavant, no volem acció, no volem... I volem, i me'n recordo aquesta frase, volem confiar en l'espectador, volem no mastegar perquè pensem que l'espectador podrà mastegar i tal. I a veure, no ens enganyem, són gent jove, són gent que estem començant, com aquell qui diu, portem 10 anys d'això, però en veritat estem començant,
I era un risc, perquè no ho havíem fet. En el cas del Pol, que és molt de comèdia, ell va dir, no, ara vull fer una mena de... No és un drama de plorar, però sí que és un drama, és un thriller. No? Jo sempre l'he definit com un thriller. Amb elements de terror, tensió i terror, que està aconseguit. És un thriller, jo li dic pseudotecnològic, però... Augmenta l'angoixa del personatge central i realment tu et veus implicat amb aquesta tancament i angoixa, i això està ben descrit, molt ben descrit. I a part, era això de també jugar amb aquest element de les pantalles, no? Perquè és un curt que no es parla, però que a més s'ha de llegir molt, que és una cosa que normalment diuen ensenya, no expliquis. A nosaltres, clar, et diuen ja directament ensenya, no escriguis, però en aquest cas la tecnologia forma part d'això. Bueno, jo crec que la introducció de la tecnologia, de la comunicació a través dels mass media, és un dels encerts, dels molts encerts que té. Un altre, la fotografia a mi em sembla extraordinària. Molt cuidada. El que deies tu de som gent jove, en cap moment veient la pel·lícula i quan l'acabes de veure i surts del cinema i estàs pensant en ella, en cap moment estàs pensant que has vist una pel·lícula d'una gent que està començant. No, gràcies. No, és així, o sigui, té un gruix, té una textura. Està buscant. La conducció de l'espectador. La conducció de l'espectador és bona. Hi ha una imatge, no sé si la recordeu, perquè que la noia està estirada a terra i mira el cel. Tancant un ull alternativament. És boníssim, allò. Això crec que és la primera cosa que el Pol i la Lídia em van descriure del curt. Ella és una noia que somia i ho farem amb una imatge que és ella, el típic joc de tapar-te un ull mentre es mira el cel. Però escolta una cosa. Que bonic era, hi ha una perquè cosa. Això es podia entendre, es podia pensar i reflectir. Bé que s'entengui. Hi ha una cosa que m'agrada d'això, perquè hauries d'haver vingut. És un joc que jo l'he fet amb mi mateix. Amb mi mateix, sense... com una cosa individual. I realment és així, hi ha una visió diferent. Vam discutir molt de què fem, que assumir amb tapant-se els ulls o que dibuixi formes amb els núvols, que també ho hem fet tots, i vam pensar, home, això és com més màgic, no? Una tonteria com donar-te compte de la perspectiva de, ei, si tapes un ull, les coses canvien. Exacte, perquè la imatge és la que tu transmet, perquè el primer moment que veus... No saps què estàs veient. Exacte. Sí. I tu has de dir... Això em tiraré una floreta, que va ser el muntatge que vaig dir. I per tant, allò era ben bonic i ben ingeniós i ben suau d'entrar. Jo vull destacar que penso que tota la pel·lícula, tot el curt, té molta força expressiva, que com s'ha dit ja, té tensió i terror a la vegada, que la fotografia, coincideixo perfectament amb ella, és meravellosa, que hi ha molt bona interpretació, és a dir, no hi ha ningú, evidentment el personatge principal destaca per una excel·lentíssima interpretació, però és que els altres... La locutora és fantàstica, no? La Sana pot destacar. I l'anglès estava molt bé, també, no sé d'on l'heu tret... Ella és... De Dinamarca, sueca... Nòrdica. Parlava un anglès molt correcte, tothom, és a dir, doncs... Vam tenir assistència. I una altra cosa que quedava clara, sobretot després de la presentació vostra, quan en el Texas, en el Cine Texas, era que heu format un equip que es nota per les coses dades que jo he estat mirant aquesta tarda, que heu treballat ja diverses pel·lícules junts, que esteu doncs una mica configurant, i és una cosa a destacar en el següent sentit. No conec cap gran director de la història del cine que no hagi treballat sempre amb un equip més o menys estable. La família és molt important. Suposo que tots sabeu o mínimament coneixeu com són els rodatges, que poden arribar a ser molt durs i hi ha moments de molta tensió, i et pots dir el nom del porc en qualsevol moment, i el millor que pots fer és dir-li el nom del porc a algú que saps perquè t'ho està dient, i no algú que després es pugui muntar un sidral. No va ser un rodatge excessivament dur. Va ser dur en quant a que vam apretar molt, per tema de pressupost i tal, vam haver d'apretar molt el rodatge en 5 dies, i vam estar convivint bàsicament 3 nits seguides a la casa del rodatge. Sí, van ser 7 dies separats, però els últims 3 dies van ser... Van ser seguits a la casa i no va ser, en el sentit dur, d'horaris molt llargs i tal, però sí que érem un equip mínimament reduït, però ben avingut. I vam explicar l'anècdota de la barbacoa, no? Que va haver un moment que vam dir, anem a dinar, què fem? Pues mira, barbacoa. Ja que estàvem a una casa, hi ha una barbacoa, i va anar molt bé, i la família és important. Ara, jo, per exemple, soc nou en aquest equip, en quant a... no perquè no els conegui, de fet, el Pol ens coneixem de fa anys i hem anat treballant en coses que no són de ficció, és a dir, més... anar a gravacions i... Sí, no, coses més... menys divertides, Sí, però aquest potser és el primer projecte... Però és el primer cop que podem coincidir per temps a dedicar-nos a això, i jo ja sabia la gent amb qui treballa el Pol, normalment la Roser, el Quimio, la Lídia,
I quan arribes i veus que aquesta gent és que no fa falta que es diguin les coses, ja saben què pretenen, tots van a una, és molt fàcil entrar en una família així, i realment va fer que el curt no hi hagués cap moment que diguis no sabem on estem anant o no sabem què vol una persona o l'altra, i va funcionar perfectament. M'encanta de sentir-vos de que el grup és per vosaltres important i de que això ho magnifiqueu i de n'esteu satisfets. Això és, doncs, bonic. Aquí jo crec que nosaltres el principal sempre hem pensat que o sigui, que les coses les fem perquè ens dona la gana. Aquí ningú ni ens paga ni ens obliga a gravar. Llavors, com que en general gravem... Jo crec que estic esperant. Sí. No pagues. No, que no ens paga, vull dir que no són encàrrecs. No, de fet és el curt que el Pol i la Lídia en concret portaven temps donant-li voltes i ens van permetre, el director de fotografia com el Quimio va poder aportar, i això és el que tu dius que notes, no? Que la fotografia està molt feta, la Roser, que és la vostra musa. Totalment. Va poder fer un paper que feia temps més dramàtic, que feia temps que volia fer amb vosaltres, em consta, i a mi com a muntador o com a ajudant de direcció em veu permetre aportar, és a dir, vau venir a buscar gent i a l'hora d'editar, ara comentava, m'he tirat la floreta dels arbres, no? Però que hi ha moments que al final tots ens retroalimentem, és en plan, ostres, nois, provem això amb l'edició, que potser funciona millor, provem de girar-ho aquí, i realment és que no és una qüestió de família només, és que al final treballes amb la gent que confies. Exacte. I quan més ales li deixes a algú, les millors coses li sortiran del cap. Això et dona peu a fer-vos unes preguntes que poden més que res perquè sapiguem una mica més coses. Preparat, Pol. Quant de temps tot el projecte va portar? O sigui, quant de temps us va portar des de l'inici fins al final? Aviam, nosaltres considerem, ja ho vam explicar a la presentació, però considerem que el projecte en si va néixer a la trobada de productores que organitza la PAC, els Productors Associats de Catalunya, al Festival de Sitges. 2015? Llavors, això va ser aquest any seria la tercera edició, o sigui, fa quasi 2 anys. Allà ens vam associar amb Films de l'Orient com a productora sènior, és a dir, és un networking que es diu, no? Per crear xarxa entre productores petites, com nosaltres, i productores més grans, com la Sandra Forn del Films de l'Orient. Llavors, allà ens vam conèixer i vam començar a fer una mica de quedades i això, i al cap d'un parell de mesos potser, és a dir, a finals d'any, d'aquell any, ella va dir, hòstia, per què no intentem fer un projecte junts? I un projecte com un curtmetratge, no? Ells mai havien fet curtmetratges, així que també per ells era un bon inici per confiar així en projectes així. I a partir d'aquí, nosaltres teníem una idea al calaix amb la Lídia i vam dir, ostres, és una d'aquestes idees típiques que nosaltres per si sol no podríem fer. Ja sigui per diners, ja sigui per esforç, ja sigui per el que sigui, no? I llavors ella ens va empènyer bastant doncs vinga, va, tirem endavant. A partir d'aquí ella, com a productora executiva, la Sandra, va començar a buscar finançament, cosa que ens van concedir després de molt de curro, això sí que és veritat, de mesos de preparar, però ens van concedir una subvenció de l'ICEC, de l'Institut Català d'Empreses Culturals, o alguna cosa així. I a partir d'aquí tot va començar com efecte dominó, no? Es va apuntar a les Film Commissions de Barcelona i de la Cerdanya, a Catalan Films també, i es van anar apuntant al CIFO d'Hospitalet, i a partir d'aquí el projecte va anar creixent, i a part amb els diners de la subvenció, doncs, evidentment vam poder fer alguna més de cara a Lluís que potser de tot el que havíem fet fins ara. I a partir d'aquí, doncs, clar, estem parlant d'un projecte que potser ha estat 1 any i mig russant els 2 anys fent-se també com podíem, perquè no era 100%... Jo recordo unir-me cap al gener del 2016, si no m'equivoco, 17, perdó, sí, 17, que ja portàveu com a mínim 3 o més mesos escrivint... Perquè jo crec que va ser... Ens van concedir la subvenció cap al setembre o octubre... Del 16? Del 16, i la vam enviar o sigui, tot el dossier de premsa i tot el vam enviar cap al maig, o sigui, imagineu vas tirar enrere. I una altra pregunta. I els actors coneixien el guió, feu amb una sinopsis, teniu un guió escrit, feu storyboard previ? Mira, nosaltres storyboard no l'hem fet mai, i hauríem. Com a ajudant de direcció he volgut matar el Pol diverses vegades per al tema de l'story. Storyboard és una cosa però el guió estava molt clar i de fet va haver-hi una reescriptura just abans de rodar, bastant dura de... Anem a seure tot l'equip, de fet va haver-hi un dia que vam quedar tot l'equip a casa meva, tot l'equip vol dir que fins i tot va venir la gent... I la de catering, vull dir que va venir tothom i és en plan, anem a mirar això i que tothom ho digui, què és el que no funciona, vam ser el nostre primer públic, vam dir, anem a mirar el guió i anem a, si fa falta, reescriure. Clar, la Lídia ens va voler matar una miqueta, perquè clar, ells portaven 1 any treballant en un guió, però sempre hi ha aquell moment que has d'entregar les coses a la gent i dir,
Què en penseu? No, perquè ens donava la sensació que, com que hi havia molt de text, que al final, molt del text, com que són xats i això sempre es podia fer en postproducció, entre cometes, no? Però tu has de basar-te en alguna cosa, i hi havia textos que ens quedaven, ostres, això no sé si és massa X o és massa Y, i vam donar a provar, al final. I el guió, doncs sí, existeix. La Roser sempre va ser... Sí, va ser conscient. Va ser molt conscient si no... Clar, ella no tenia guió de frases, però tenia guió d'emocions, no? I va haver un moment que ens vam també asseure de quina és la progressió emocional que fa ella, no? D'estar tranquil·la, acceptar l'encàrrec, perquè en la pel·lícula ella rep un encàrrec de retocar una fotografia, i com després se li va desmuntant el món de seguretat que ella creia tenir. Exacte. I és aquesta angoixa de... Jo em creia molt segura i de sobte tot això se'm desmunta, i els actors en aquest sentit ho van tenir molt clar. I storyboard tant de bo n'haguéssim tingut, però abans de rodar sempre hi ha... I aquesta era la però hi ha la planificació, o sigui, els plans estan, els plans, sí, però... Pol, però... A mi sempre em deies, els tinc al cap, i jo, molt bé. Però improviseu, esteu sobre el set... No, o sigui, tenim la capacitat d'improvisació, segur, perquè sempre som bastant partidaris de la màgia del directe. A vegades, que dius, hi ha coses que no les preveus, i, ostres, pam, no? I et surten i dius, per què no? També vam tenir bastanta sort, perquè és una decisió, no? Però no vam gravar so directe, tot el so que veu escoltar és postproducció, tot. Les respiracions, tot. Llavors, què passa? Que en el rodatge, això és la típica frase que em matarien tots els sonistes, però un rodatge sense so és molt més fàcil. És més llevadero, perquè si un gos borda, clar, exacte, no passa res. No has de tallar, no? I les incidències no són... Llavors, si hi ha tràfic, no molesta. Sempre, com que tardes molt menys en gravar, doncs et dona més opció a poder improvisar. De les tres parts habituals, és a dir, la part de preparació, rodatge o postproducció, quin us va portar més temps? Home, preproducció, totalment. Per tema de postproducció, guió. Déu-n'hi-do, Més de l'esperada. Jo ho dividiria amb tranquil·lament un 60% preproducció, un 10% de rodatge. Sí, perquè va ser 10 dies. El rodatge va ser molt ràpid i la resta, si he dit, que queden 30. Bueno, potser una mica més. La idea de rodar ja teníem molt clar que en 10 dies havia d'estar rodat, sabent que rodàvem 5 separats, i que després, un cop fet, era posar-se a postproduir, sobretot per al tema dels grafismes, de les pantalles i tot aquí va haver-hi la feinada. En quin format treballàveu? La càmera digital era una Blackmagic 4K, sí. El curt, ara vosaltres el veu poder veure amb 2K, que de fet és el DCP, el que s'ha enviat a cinemes és 2K, està gravat a 4K, amb 4.000 de resolució, però sobretot era per tenir marge, no? I editar. I és format digital, la càmera de Blackmagic, òptiques Canon, tampoc era gaire... No, les òptiques eren... no, al final vam... Sí, és veritat. Les de cinema, ara no me'n recordo. Però el format és 16:9? No, nosaltres treballem... 2:4:3? 2:35. 2:40, bueno, perquè el Pol li agrada encara més. Però el tema de postproducció va portar... Inicialment vam calcular 2 mesos? 2 o 3 mesos. I vam acabar fent 5. 5 ben bé. Sí, també va haver-hi un tema de postproducció de so. És que, clar, aquest curs no és només visual, sinó que hi havia tot el so... Que es va afegir al final. Clar, va haver-hi l'Àlex, que es va afegir també ja un cop fet el rodatge, no? Perquè no vam tenir un tècnic de so en directe. No perquè creguéssim que no necessitàvem, que no és que fes molta falta. Hagués anat bé, potser, tenir. És una cosa que hem après, no? Tenir ja la persona que després haurà de fer el so, que hagués estat al set, en plan, mira, està molt bé perquè aquest riu, aquests arbres, aquests ocells, o aquesta nit del carrer, però, clar, l'Àlex es va afegir i va fer tot un procés molt laboriós d'esperar primer que nosaltres acabéssim el muntatge, fer un gran esforç mental el grafisme no està acabat, però imagina't que passa això, i ell crear els sons, perquè tots els sons estan creats per ell, o gravats a la Palma, a Cervelló, un Visió, al bosc, tots els sons de bosc. I realment jo crec que si es va allargar tant la postproducció va ser una miqueta per això també, perquè no havíem comptat amb tota la feina de més que hi havia de so. Hi havíem comptat, però molt alegrement. En quin programa muntàveu? O sigui, si no és curiositat. No tinc Final problema. Cut? En vídeo Premiere i After Effects. Tot és som de pacador. Windows. Sí. El tema del so, un programa es diu Reaper. El Reaper, sí. I després la música a l'Appleton, que fa el Miquel. Vale, molt bé. Doncs es pot dir això, felicitats, perquè la pel·lícula queda molt professional, l'atenció està aconseguida, el terror en certa mesura està, diríem, que el que hi ha, perquè tampoc és una pel·lícula de terror, però el que hi ha, els elements que hi ha, funcionen, la fotografia és, us prometo, meravellosa, hi ha una interpretació de tothom, especialment de la protagonista, excel·lent, i la força expressiva que té el document, el curt, és extraordinari. Genial. Una cosa, jo em vull afegir amb aquesta felicitació, recordar-li als que ens estan escoltant que estem parlant de IPIS, IPIS, I Pay I Say, que traduït seria qui paga mana. Molt bé. I una cosa que us volia dir, a part ja dic, subscripto tot el que ha dit el company Joan,
Però una cosa que us volia dir que a mi em va interessar moltíssim i em sembla que és bastant innovadora és que el crescendo s'està creant a través de l'ordenador. L'ordenador pot arribar a matar si no segueixes el que t'està dient. I això em sembla que és una innovació molt important, jo crec que segurament li donarà un recorregut a la pel·lícula, si no ja ho veureu. En una vivència del Pol personal, d'estar fent coses que no toquen a l'ordinador i diguéssim descobreixen, no? Això s'hauria de dir. Molt bé, molt bé.